Fa 2 setmanes, els alumnes de 6è de primària de l'Escola de Fonollosa van interpretar Hairspray, el musical. Amb això el que volen és potenciar com es desenvolupen els alumnes a dalt de l'escenari. Hem volgut parlar amb el seu director per conèixer una mica més el seu projecte i també amb la seva directora artística. I com no, hem parlat també amb els seus protagonistes. Tot això avui, aquí, de Veus a Terra de Navages. El musical, en realitat, és un treball que acaba culminant amb un cap de setmana, però que és un treball que comença quan els nens arriben a aquesta escola als 3 anys, diguéssim. Per tant, és un treball constant durant tota l'escolaritat, però sí que és cert que cada 2 anys de cicle superior mostrem tota la formació artística que tenen musical, de cant, d'actuació teatral, de musical, etc. I de ball, doncs dalt de l'escenari. I això culmina, explota o té una exposició pública en el musical. El musical nostre no és una exposició típica que també en fem d'altres, en aquest sentit, d'aquelles que es fa per les famílies dels seus fills, al final de curs fer una petita obra de teatre o gran obra de teatre, sinó que té vocació per tots els públics. Diguéssim que la vocació que té és de donar tots els mitjans al màxim de professionals possibles als alumnes, per tant la direcció, l'escenografia, l'escenari, el vestuari, perruqueria, doncs aconseguir el màxim estàndard professional possible per per poder lluir al màxim les seves capacitats. I això, clar, genera un esforç, l'any que toca el musical, que dura des de l'estiu anterior. Es va treballant, primer no ens hi fiquem només els adults, però després, just abans de Nadal, ja comencen a intervenir els nanos amb càstings i tot això, per tant, no és una ressaca d'un cap de setmana, diguéssim, sinó que és tot un procés de molts mesos. Però sí que és cert que l'últim mes, i especialment l'última setmana, el desgavell a l'escola per poder garantir la qualitat demandada al musical, doncs sí que fa que tot el centre vagi destinat a poder donar aquests mitjans als alumnes de cicle superior. Jo tinc una sensació... Encara somio en el musical? Sí, és que és tan intens que és inevitable. És un projecte molt intens des del moment en què comencen els assajos, sobretot. Abans també es fan moltes hores, però no estàs tan absorta o com seria absorbida, potser per al musical, no? Clar, en el moment en què entrem en la fase, sobretot en la fase final, jo penso que tinc un 99% del cervell connectat amb el musical i un 1% que em serveix per la resta de la vida, no? Llavors, desconnectar d'això, que és el que m'havies demanat al principi, trigues un temps. Vas fent com que el teu cos, tot i que ja he descansat i aquestes coses, sí que això sí que et recuperes i que és un gust, no? Però aquest és el 5è projecte així gros que dirigeixo a Fonollosa, tot i que normalment a Fonollosa hi ha un any de musical, perquè clar, hi participen tot 5è i tot 6è, és a dir, tot el cicle superior. I llavors l'altre any el cicle superior fa un projecte molt més petit que sol estar més enfocat una mica com un taller, on aprofitem per treballar temes que des del punt de vista teatral penso que els hi pot anar bé de cares a quan fem el següent musical, o a vegades hi ha grups que necessiten més un treball molt més coral, una mica més físic, i en canvi hi ha grups amb els que he treballat més la poesia, perquè he pensat que donar cos a les paraules és una part molt important, on Fonollosa també té una relació està molt vinculada amb la poesia. És una escola on totes les arts tenen molta importància. De totes les coses que proposem a l'escola, als alumnes, a famílies, etc., n'hi ha algunes que són sobrevingudes, és a dir, que no formen part del que fem cada curs o cada 2 cursos. Normalment nosaltres sempre pensem la programació amb unitats de 2 cursos. Per tant, n'hi ha algunes que sí que són sobrevingudes, però la majoria ja formen part de la tradició de les propostes que anualment es van fent.
El musical, el primer que es va fer va ser el 1999, per tant, cada 2 anys hi ha anat havent musical. La valoració sempre ha sigut positiva i com que sempre ha sigut positiva no ens hem replantejat deixar-lo de fer, diguéssim. I la valoració d'exalumnes, diguéssim, sempre és en el sentit de que potser algunes colònies, alguns concerts que han fet, etc., però potser és la cosa de la que guarden un record més entranyable, més important. I d'exalumnes ens diuen, sobretot, no deixeu de fer el musical perquè se'n recorden tota la vida, diguéssim, els que, ja dic des del 99, que ja hi han anat passant tots els alumnes des d'aquella època. La tria del musical, la tria del títol, l'adaptació del guió, etc., l'acostumem a fer amb diverses variables. La primera, intentem no repetir, i aquest any hem repetit, Hairspray ja el vam fer un cop, fa 10 o 12 anys. Intentem no repetir, però després també, clar, al 99 els nens de cicle superior eren 12. Per tant, fer un musical amb 12 nens és una cosa, i es va fer Mikado aquell moment. Per tant, fer un musical amb 12 nens és una cosa, ara n'hi havia, si no recordo malament, 43 o 47, ara no me'n recordo, sobre l'escenari, que en alguns moments hi són tots. Per tant, des d'un punt de vista d'escenografia, de gestió de l'alumnat a darrere de l'escenari, de càsting, és a dir, hem de poder assegurar que tot alumne que fa el musical té en alguna escena algun moment on potser no és protagonista però té un paper important i bàsic a l'escena, diguéssim, no? I això fa que la tria del text sigui una mica delicada i això comença l'estiu abans de quan es fa el musical. Clar, Fonollosa realment és un poble molt petit i m'estàs dient que ara actualment a cicle superior hi ha 40 alumnes. Sí, Fonollosa és un poble petit, però l'escola de Fonollosa dona servei a Aguilar, a Rajadell i a una part de Castelltallat. I Fonollosa, el poble com a tal, és petit, però Fonollosa, el terme municipal de Fonollosa hi ha Fonollosa, Camps, Canet de Fals i Fals. Per tant, la quantitat de nens, la quantitat de famílies que hi ha en aquest territori és més important que no només les que hi ha aquí a Fonollosa. De fet, tots els projectes que tenim estan tensionats, i el musical n'és un, diguéssim, per la quantitat d'alumnes que hi ha. Si volem fer una cosa que va ser plantejada per pocs alumnes i a hores d'ara presenta reptes molt importants a l'hora de cada vegada que ens hi enfrontem per poder garantir això. I de fet, el pròxim musical seran més de 50 alumnes, hi haurà més de 50 alumnes sobre l'escenari, per tant encara ens ho complicarà una mica més. Jo sempre intento treure tot el suc possible a tots els nens i nenes que tinc treballant amb mi. És algo que m'apassiona i on m'hi deixo la pell. També és molt guai que sempre establim molt bona relació, tot i que sóc una persona molt exigent. O sigui, de fet, en el primer musical em deien així en plan de conya, sargento, saps? Però bueno, un dia els hi vaig dir, però bueno, sargento de bon rotllo o no? I em van dir, sí, de bon rotllo, no? Perquè al final establim una relació molt maca on jo els hi demano d'alguna manera, tinc un tracte amb ells bastant adult, no? Penso que ells ja tenen una edat, que es poden responsabilitzar de coses i crec que han d'assumir aquesta responsabilitat i això significa doncs, que s'han d'assumir també conseqüències d'això, no? I per tant jo els hi exigeixo, intento portar-los el més enllà que puc. Sempre i quan gaudim del procés, o sigui, intento que tant ells com jo gaudim del procés. A vegades ho aconsegueixes més, de vegades menys. Nosaltres sabem fer funcionar una escola, però no sabem fer funcionar un musical tal com ens el plantegem. Per tant, sempre hi ha sigut aquesta persona. Actualment és la Laia, però hi ha hagut altra gent abans. I a més calen doncs, això, assessors d'escenografia, assessors de vestuari, i hi ha una part d'aquest treball que el fan les famílies, és a dir, que no tot recau sobre una persona professional remunerada, a la qual se li encarrega aquest encàrrec i el desenvolupa, sinó que hi ha algunes de les comissions que es fan per donar cobertura a totes les necessitats del musical se n'encarreguen famílies. I les famílies, clar,
cada un és hàbil en una cosa, no? Intentem fer-ho per grups, bàsicament perquè llavors permet que l'escola pugui continuar treballant continguts amb la resta d'alumnes i també perquè tenir gent, nens i nenes que en aquell moment no estan treballant i només estan observant, per ells és molt cansat. Aleshores, el que intentem és, amb l'escola, doncs, com agrupar els nens perquè tots tinguin alguna cosa a fer i no hi hagin grups aturats. No? El que passa és que hi ha escenes que són multitudinàries, que hem tingut a 44 persones a sobre l'escenari, a 44 persones d'entre 10 i 11 anys, i clar, inevitablement, o sigui, quan estàs mirant cap aquí, allà se't desmadren, i quan estàs mirant cap allà, aquests se't desmadren, però això és una cosa inevitable d'una qüestió de volum de gent, no? És un repte que han de superar a nivell de pors, també, no? Perquè hi ha qui diu... O sigui, qui comença dient jo no vull cantar ni ballar, no? I en canvi al final acaben a l'escenari doncs, cantant i ballant. N'hi ha que més, n'hi ha que menys, vull dir, també depèn de les ganes que té cadascun. Intentem que en el musical tothom pugui una miqueta triar dins de les possibilitats què és el que pot fer, però dins de les possibilitats, perquè no deixes de tenir un guió que et marca, tot i que, bueno, que fem miracles amb el guió i l'estripem, inventem personatges, desdoblem personatges, o sigui, fem tot el que està al nostre abast. Després de conèixer les impressions del director i també de la directora artística, anem a conèixer de primera mà què és pels alumnes estar a dalt de l'escenari. Doncs bé, Mariona i Martí, moltíssimes gràcies per haver vingut primer de tot aquí a aquesta entrevista aquí a Ona Bages. Primer de tot, quines sensacions són les que teniu ara després d'haver fet aquest tros de musical aquest últim cap de setmana? Bueno, jo trobo que, i molta gent, trobem que estem superorgullosos. El treball, l'esforç ha sortit i ho hem donat tot per fer una obra d'un musical que ens agrada molt i que jo crec que ens ha sortit molt bé. Llavors, la meva sensació és molt bona i, bueno, que estic molt content. Sí, de fet ja se't veu de la manera com ho estàs explicant. Mariona, no sé si comparteixes el que diu el teu company. Sí, a mi també m'ha agradat molt com s'ha fet el musical i... Quines eren les sensacions a dalt de l'escenari? Pues, per començar tenia molts nervis, després ja no tants. De fet, per comptar aquests nervis que explicaves tu ara, no sé si vau haver de fer alguns exercicis abans de començar, si la Laia us va ensenyar alguns truquillos, no?, que podríem dir. Bueno, no ben bé, però ens va dir una paraula que era que ens sortiria bé, i llavors ens ho vam anar creient i en aquell moment va ser quan ens vam deixar anar i vam dir, doncs ja està, si la gent ens vol veure i es vol divertir, anem a tope i si passa alguna cosa no passa res. Estem fent una obra amb col·lectivitat, amb molta gent i que si un s'equivoca l'altre ajuda. I tant. De fet, clar, són molts mesos de preparació, vull dir, evidentment, com tu deies, no?, aquesta col·lectivitat. Com preparàveu això de dir, mira, escolta, si tu no arribes fins aquí, arribo jo, o si hi ha algun problema, solucionem-ho d'aquesta manera? No sé si això també us ajudava a tenir aquests pocs nervis. Sí, quan un s'equivocava o no li sortia la frase, l'altre li donava el peu per després saber quina frase anava, o ja li diu tot ell. Clar, el musical, a més, és una cosa molt cabdal aquí amb vosaltres, aquí a Fonollosa. Quan s'acostava com el moment d'anar-lo a preparar, no?, de dir, ara aquest any ens toca a nosaltres fer-ho. Com era aquesta sensació? Amb ganes? Sí, quan estàvem a Navarcles va venir a l'escola i també va anar bé tenir una mica de públic abans de començar. És a dir, vau fer com un assaig general abans? Sí. El divendres vam fer l'assaig general i així dissabte i diumenge ja podríem fer el musical. Ja va ser. Com és això d'actuar i sentir els riures del públic, sentir la interacció del públic? És genial. Tu estàs transmitint tot el que has estudiat en un text que transmets, doncs quan la gent comença a riure i fa les emocions que tu tens previstes, és meravellós i és una sensació que a mi em sembla superbona.
I l'esforç es veu i quan es veu tot aquell esforç la gent està molt més contenta i molt més bé. Clar, no sé si a vosaltres us passava el fet de dir, amb aquesta interacció del públic, en el moment d'interactuar, en el moment que reien, en el moment que aplaudieu, si vosaltres hi havia un punt més de confiança, no? De dir, el que estem fent està agradant. Sí, perquè si aplaudeixen, riuen, jo crec que és que els està agradant. Notàveu aquest feedback? Sí, sempre ens passava que quan la gent reia o aplaudia o feia algun tipus de soroll, nosaltres ens quedàvem més amb el personatge i llavors ho deixàvem treure tot i funcionava molt més. Diuen que quan fas teatre i estàs assajant, doncs bé, anar amb roba normal de carrer doncs no acaba d'ajudar. Per vosaltres, quan us veu posar la roba que us pertocava, de dir ara em sento en el personatge, us va ajudar també això? Sí, perquè jo no em sentia amb faldilles i sostells i tot això. Llavors, Em sembla molt raro. Va ser estranya la sensació? Sí. Sí? En el teu cas, com va ser? Sí, clar, el Siuet portava els pantalons molt alts i molta gomina i molta laca, i en aquell moment jo estava pensant que no em sentiria bé, però m'ho vaig ficar, vaig deixar-ho anar tot i, no sé, va sortir la màgia del teatre. El personatge se't va menjar, que diuen, eh? Sí. Totalment. No sé si havíeu vist ja aquest musical anteriorment per la tele o n'havíeu sentit a parlar. Jo no l'havia vist mai, diuen que van fer aquí al col·le fa anys. Vam veure la peli aquí a l'escola per saber de què anava. Veu treballar també una mica el missatge, el rerefons que tenia aquest musical? Això no tant, eh? Veu treballar més les cançons, potser. Les cançons, el text i vam fer el càsting per saber quin personatge et tocaria. Clar, a més, és això, passeu per un càsting, vull dir que aquí els nervis ja estan a flor de pell des del principi, no? Sí, és que clar, quan vas a fer un càsting penses ostres, ara em sortirà bé, ara em sortirà malament, què passarà? I et fiques molt nerviós. Clar, jo, des del meu punt de vista, em vaig ficar quasi més nerviós quan vaig anar a fer el càsting que no quan vaig fer el musical, perquè el musical el teníem assajat molt i, devia fer mig any que l'estàvem assajant. En canvi, el càsting ens va venir aquí de sorpresa una setmana per estudiar-nos-ho i, clar, vam patir molt més. No sé si en el vostre cas, a part de venir aquí a l'escola i assajar aquí a l'escola i estudiar-ho, a més, a casa, practicàveu o escoltàveu les cançons? Sí, la de Can Coral ens enviava els àudios i així podies practicar a casa, igual que el text que el tenies en un full i així també podies anar fent amb la família o amb algú. Clar, ara que expliqueu això del càsting i que havíeu d'estudiar, en el teu cas, Martí, quin era el teu personatge? Què vas haver de fer? El meu personatge, dient-ho en unes frases, és molt actiu, és molt tipus que no li interessa gaire res, ell va fer-ho, no s'ho pensa dos cops i a tope, i llavors m'identifico bastant amb aquest personatge i em va anar molt bé que l'adaptessin una mica i que, és un personatge que a mi m'agrada molt i que trobo que és que em vaig ficar supercontent perquè m'identifico molt i, clar, amb això de la laca que portava el cabell enrere, però no m'agradava tant, però ho vam adaptar i llavors em va encantar. O sigui, el teu màxim problema, per exemple, era la laca, no? Era el que et feia més por? No t'havies posat mai laca, no t'havies posat mai gomina ni res? Sí, no. Jo, la veritat, potser algun cop, però no sóc gens de laca ni de gomina. Jo amb aigua i em pentino. Devia picar una mica el cap, no? Sí. I per treure els clips encara més. No ho vull ni imaginar. En el teu cas, com va ser el fet de posar-te dins la pell del personatge? Quin personatge vas fer i com el vas treballar? Jo era una ballarina del programa i em va semblar molt raro perquè tota l'estona rient i posar-me davant de la càmera del programa tota l'estona així. És com si tu volguessis ser tota l'estona la millor ballarina, a davant tota l'estona. Clar, això és un personatge que potser creus que no anava del tot amb tu i que va ser com un sobreesforç, no? De dir, mira, he de fer un personatge que no sóc jo, però escolta'm, estem davant de l'escenari i hem de fer el que ens toca. Sí.
Perquè, bé, abans de començar l'entrevista ens han dit que eres una persona més aviat de posat sèrio, per tant era com un fet afegit, no?, fet d'estar tota l'estona somrient. Com ho vas portar, això, el fet d'haver d'interpretar un paper totalment diferent al que ets tu a la vida real? Pues, els assajos tota l'estona anaven dient que rigués, a la primera i a la segona no vaig riure gaire i després a la tercera em van dir que rigués i pues, vaig riure. Al final va sortir, aquest somriure, clar que sí. Bé, última pregunta. Abans he parlat amb el director i ens ha dit que les persones que també han fet aquests musicals demanen, si us plau, que no es deixi de fer el musical perquè és una experiència única. Ara us pregunto per la vostra experiència amb una cosa tan diferent, d'estar en una escola, però a més haver de practicar un musical, a més de fer música, fer cant. Com ho heu viscut, això? És a dir, és una experiència positiva per vosaltres? Us en porteu un bon record? Bueno, cada any fem teatre i és diferent fer els teatres que fèiem a inicial, a infantil o a mitjà, comparat amb ara a superior. A superior és molt més gran el teatre, assagem més. Com ha sigut la teva experiència? Bueno, la Mariona ho ha definit molt bé, però, clar, és això, que a infantil, a inicial i a mitjà, era més així de brometa i que ens ho passàvem molt bé. A cicle superior era una cosa més sèria, que clar, en aquell moment ens havíem de ficar amb el personatge i treure'l de tu i, clar, hi havia molts espectadors i molta gent que ens mirava. En canvi, a mitjà, per exemple, hi havia els mestres i ja està. I, doncs, a mi em sembla una experiència superpositiva que espero que es repeteixi molts cops més i que els alumnes s'ho passin cada cop millor. Ara sí, per acabar, última pregunta, us ho prometo. Com ha sigut treballar amb la Laia, amb una persona professional? Com ha sigut aquest feedback amb ella? Pues ens ha ensenyat moltes coses i hem après moltes coses. En el teu cas? La Laia és increïble, és que literalment ens ha tret el nostre, és que ens ha tret a nosaltres i que siguem actors, perquè busquem el teatre. Abans molta gent no el trobava i no era gaire, però ara, per exemple, el Julià, un altre nen que feia d'Edna, era més tancat, ara és obert i l'obra va ser increïble per ell. Bueno, això, que increïble. És molt bona. Ens quedem amb l'increïble. Ens quedem amb això. Doncs, escolteu, moltíssimes gràcies per haver-nos concedit una estona aquí, amb aquests 3 colors que fem goig aquí a la càmera, i res, enhorabona, perquè va ser un musical increïble i jo, per exemple, vaig disfrutar molt, o sigui que enhorabona. Gràcies. Gràcies. Thank you.